La Creu Roja ha conclòs aquest dijous 4 dies d'activitats emmarcats en l'acció humanitària, duts a terme del 17 al 20 de març, amb l'objectiu de prendre part en les celebracions del mil·lenari de l'Abadia de Montserrat i reflexionar sobre la tasca de l'organització. El tancament del ventall d'actes ha tingut lloc el passat dijous a la tarda a una cloenda institucional de la mà del president de la Creu Roja, Josep Quintet, i del pare Manel Gasch i Urios, abat de Montserrat. Estaria bé si d'alguna manera poguéssim benedictitzar el món. Això m'ho acabo d'inventar, no? Però vol dir promoure aquests valors humanistes que en el fons fossin capaços d'adaptar-se a les situacions i que fessin confiança a les persones que els heu d'interpretar i implementar. Em sembla que la Creu Roja aquí sou líders i referents en aquesta tasca. La jornada va arrencar dilluns passat amb la benvinguda institucional a càrrec del pare Bernat Juliol, comissari del mil·lenari de Montserrat, de Josep Quintet, president de la Creu Roja de Catalunya, i de Jaume Duch, conseller de Unió Europea i Acció Exterior de la Generalitat de Catalunya, en què s'evidència la forta relació entre els valors benedictins i el moviment humanitari. Durant la setmana s'han impartit diverses sessions sobre la tasca de la Creu Roja. En paral·lel, cada dia s'han exposat casos pràctics i s'han portat a terme diferents sessions de debat mitjançant cinefòrums. Com ja van fer els cossos de Mossos d'Esquadra, bombers, agents rurals i sistema d'emergències mèdiques, la Creu Roja també se suma a la commemoració dels 1000 anys d'història del monestir benedictí portant una setmana temàtica a l'Abadia de Montserrat.